Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tots i a totes. Després d'aquestes merescudes vacances de Setmana Santa, aquest mes d'abril continuem amb les activitats gratuïtes per practicar llengües. Ja ho sabeu, el programa Tàndem i les seves activitats, els clubs de lectura, sessions temàtiques i aquest mes també celebrem Sant Jordi. Si sois estudiantes internacionales, os recuerdo que podéis consultar toda esta información en catalán, español y en inglés en nuestros espacios web. En el marc del programa Tàndem, ja sabeu que és el programa en el qual podeu trobar una parella lingüística, us hem proposat un repte. Us atreviu? The Tandem Challenge. Sign up for the Tandem Challenge, practice your languages, meet people from other cultures and beat the Tandem Challenge. The Tandem Challenge. Qui pot participar en aquest repte? Doncs tota la comunitat universitària. Es tracta d'anar assolint nivells que us permetran aconseguir el vostre repte del tàndem. Com? Participant en les activitats que us proposem a través del web del programa Tàndem i també aquí al campus. Tenim les sessions de parla en grup que es fan aquest mes d'abril, el dia 8 i el dia 22. Us recordo que són activitats gratuïtes i que hi podeu anar sense prèvia inscripció. També continuem aquest mes amb els clubs de lectura en anglès, en alemany i en francès. Un espai on podeu practicar llengües compartint la lectura. I a més, us proposem una nova activitat, el taller d'iniciatives sobre multilingüisme a la universitat. Es tracta d'elaborar contribucions d'interès per la política lingüística universitària. És una activitat, com els clubs de lectura, que us permet aconseguir un crèdit STS. Si voleu participar, properament al web del Servei de Llengües hi haurà més informació. També continuem amb l'activitat Sèries en. Ja ho sabeu, aquesta activitat que a través de Twitter, de l'usuari Sèries UAB, seguim una sèrie en anglès en versió original. Aquest semestre us proposem una nova sèrie. Es tracta de Game of Thrones. La coneixeu? There's no justice in this world. Not unless we make it. Tant si heu seguit les temporades anteriors com si no, us proposem que us uniu a nosaltres i la seguim tots conjuntament i alhora practiquem anglès. També tenim una altra activitat, que són les sessions temàtiques, com fer un currículum, una bona presentació oral o un bon treball final de grau en català i en anglès, que són gratuïtes i estan obertes a tota la comunitat universitària. Tota la informació la podeu trobar al web del Servei de Llengües. Per últim, us volem anunciar que el dia 23 d'aquest mes és Sant Jordi i el Servei de Llengües participarà en les activitats de l'UAB amb una lectura multilingüe. Ja n'hem fet algun any anterior, hem llegit, per exemple, El Petit Príncep o Indigneu-vos, i aquest any també ho volem fer. I què volem? Doncs volem que tots i totes vosaltres participeu amb nosaltres llegint un fragment d'una obra, que ja us anunciarem quina és, en la llengua que vulgueu, la vostra, la que esteu aprenent, la que us agradaria aprendre, la que vosaltres vulgueu. Si voleu participar, podeu escriure un correu a l'adreça que surt en pantalla i nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres per dir-vos quin text, quina part del text podeu llegir. A més, el dia de Sant Jordi podreu trobar un taulell a l'entrada del Servei de Llengües on hi haurà llibres que podeu agafar de manera gratuïta. També us proposem que si vosaltres en teniu a casa, que ja heu llegit i que us agradaria donar, els porteu i podeu contribuir en aquest taulell que oferim al Servei de Llengües. Ja ho sabeu, tota la informació de les activitats que anem fent la podeu trobar al web, al blog del Servei de Llengües i a les nostres xarxes socials. Us desitgem que tingueu una bona tornada, que hagueu passat una bona mona, que us hagin regalat moltes figures de xocolata i ja ho sabeu, ben aviat ens trobem a la xarxa.